Misterio de la montaña Calavera. És la negra nit, la boira cada cop més espessa. Fa que s'obrin els llums. Amb qui estàs parlant? Amb ningú. Està parlant amb vosaltres? No. Has de venir a sopar, ja he preparat el sopar. No tinc gana. Però he fet el sopar, has de venir a sopar. És que no tinc gana. I què? Que no vull menjar, no tinc gana. Tu has tret aquest llibre? De la biblioteca. La biblioteca del castell? Sí. Et vaig dir que no entressis! Però si estan coses trencades, per què? No, igual! Et vaig dir que no entressis! Jo me'n vaig. I no, per què s'enfada? Vosaltres ho sabeu? Sí, sí, perquè sí, l'estàs portant malament. Però si jo li dono tot el que ella vol, llibres, bosses, sabates... Lo material no compra l'amor. I per què no? Doncs perquè la tens que tractar bé, no el material. Però si jo la tracto bé? Sembla que em barallo amb ella i li demano perdó. Ja, però mira, aquest paper està molt trencat i ara ho arrugo i no es torna igual que abans. Ja, però sí. Li demanes perdó moltes vegades, al final es tornarà igual que abans. No, perquè sempre ha hagut del cor. Tot el que l'has fet està al cor. O sigui que si jo li demano tot el que ella vol, no serà feliç? No. Per què no? No és perquè la tens que tractar bé, no la tens que cuidar ni obligar a fer una cosa que ella no vol. Si ella no vol sopar, no li dic. Que vull anar a sopar. Però si jo he preparat el sopar per ella, ella t'ha de venir a sopar, no? No, però no té gana. I no té gana? Sí, que... No eren els que se venen a ser així, eh? No, és un refrany. És una cosa d'aturra. Què? És un refrany. O sigui que... No li fas feliç? No. I què tinc de fer per fer-me feliç? Estimar-la. Felicitar.